Avui mateix, 18 de maig, se celebra el Dia Internacional dels Museus, una data que l'àrea de cultura de la Diputació de València té molt a celebrar per tota l'activitat i programació que els museus de prehistòria, el Museu d'Etnologia i el MUBIM, així com tota la seva àrea de cultura, porta endavant. Anem a parlar amb el responsable de l'àrea de cultura i diputat, Xavi Rius. Xavi, benvingut al plató de Grup Televisió una vegada més. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per l'oportunitat d'expandir un poquet més la cultura. Xavi, hi ha un fet concret que abans de començar l'entrevista sí que vull que remarcar, i és que en anteriors entrevistes que hem tingut el pessimisme era total, total davant d'una situació vírica terrorífica, però sembla que el sol comença a eixir i que la llum del túnel comença a veure's. Aleshores, és moment d'iniciar el moviment cultural. La veritat és que s'ha demostrat que la cultura, vull dir, la resiliència que té el món de la cultura en si és superimportant. És superimportant i s'ha demostrat. No sols durant la pandèmia, que ha sigut una vitamina per al conjunt de la ciutadania, per a poder pair d'una forma un peliu millor les circumstàncies, sinó que ara es veu que l'esforç de tots els professionals i també l'amor de molta de la ciutadania a la cultura està fent que reviscole d'una forma ràpida. Recentment s'ha obert al públic l'exposició Moixerangues al cel del Museu d'Etnologia. Quina ha estat l'acollida d'esta mà? Jo crec que magnífica. Magnífica perquè és la primera vegada que s'aprofundís. És difícil, una exposició temàticament difícil perquè no té molt d'objecte, és més immaterial, però jo crec que el museu ha aconseguit plasmar molt bé. I ahí està la resposta, no? La resposta del públic, que l'assistència està sent molt gran. De fet, en els primers 7 dies se superaren les 500 persones. La setmana passada, sense anar més lluny, vull dir, el conseller de Cultura va mostrar l'interès en acudir, ha segut amb la complicitat de la Federació i hem posat en valor un tret identificatiu del conjunt dels valencians, perquè no obliden que Moixerangues n'hi ha des del nord del País Valencià fins al sud, i ja era hora, ja era hora. Així que la Ribera és terra de Moixerangues, aleshores ho tenim això molt, molt en l'ADN. Sí, sí, bueno, jo inclús el vigilant que està custodiant un poc l'exposició és del GMSI, no? Que parlant l'altre dia amb ell tirava un poquet per la terreta, la TIC, no? Vull dir, el GMSI té el gran valor de que ha sigut junta Peníscola, algunes poblacions, l'Alcúdia, que han mantingut algun tipus de torres humanes vinculades a diferents actes, té el valor ICE que és innegable, o sigui, això és inqüestionable. I gràcies a això, ara s'han pogut recuperar moixerangues tradicionals, perquè poquetes pervivien, Titagües i Peníscola, vull dir, però ara sí que realment n'hi ha més de 20 noves moixerangues a la forma del GMSI arreu del País Valencià i és molt important el reviscolament que estem vivint. Com a anècdota, dir-te que a les portes d'ací, de Grup Televisió, quan rebem els invitats, el que n'hi ha són les imatges de dos moixeranguers. Sí, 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 sí. Sempre m'ha cridat l'atenció que efectivament ho teniu ben present, ben present. Molt bé. Una de les activitats del museu és també les itineràncies de les exposicions. Per on van i per aquest programa, què feu? Sí, nosaltres, una de les filosofies del museu és l'expansió territorial, més enllà que, òbviament, té un nucli central, que és on estan les permanents del Museu d'Etnologia i de la Prehistòria, i el MUBIM, el que fem és intentar projectar. Per exemple, agafem l'exemple de les moixerangues. Està temporal, després la reconvertim en una exposició temporal que sigui adaptable als distints municipis, tamany informes, per a que complir la filosofia de la Diputació, és a dir, aquesta projecció de la cultura al conjunt del territori, més enllà de que l'estrena i l'inici siguin al propi museu, a partir d'ahir, aquesta és la funció de les temporals, és a dir, aquestes activitats, aquest esforç que fa el museu, properament tindrem la del Corpus, dels nanos i gegants, d'indumentària recentment tindrem una,
que se projecten al territori i no estiguen centralitzades en València. El Museu de Prehistòria també ha obert l'exposició En cartell. Sobre què és aquesta exposició? Diguem-ne, jo la definiria com una radiografia bastant encertada de lo que és des de que s'obrí, perquè abans estava en altres indrets, des de que s'obrí el museu en la Beneficència, estem parlant de mitjans del 80, fins ara, totes les exposicions que s'han fet temporals, totes les activitats que ha desenvolupat la pròpia biblioteca, els tallers, les activitats, han generat un fons gràfic molt important. No? Servís no sols per a veure com una radiografia i l'activitat del museu, sinó fins i tot veure una evolució en la pròpia cartelleria que jo sempre aconsello, jo de fet estic col·leccionant-los i sé que no sóc l'únic, al contrari, de gent, perquè jo crec que els cartells, no sols del Museu de Prehistòria, que és l'objecte de la pregunta en si, sinó també de l'enologia, són uns cartells que estan molt ben treballats i que són molt singulars, molt singulars. Jo mateixa estic enamorada de molts cartells, la veritat que me demanaren que diguera quin és el que més m'agradar i efectivament prehistòria i còmic jo crec que reflexa en una imatge gràfica tot un contingut d'una exposició. Això és molt difícil, no? I és la gran vàlua que tenen els cartells. La veritat és que en el tema de cartelleria, en qualsevol temàtica que agafem, per exemple, en la festiva, no? Estem parlant del millor de la cartelleria de les falles de València, en aquest cas de les exposicions que s'han fet en el museu, el que sí que se retrau en el pas del temps, com bé has dit, és l'evolució, però sobretot sí que queda aquest fons de grans il·lustradors i grans cartellistes valencians que hi ha en el cas de les falles, doncs des de Renau a bueno, infinitat, no? Per no dir Vicente Lorenzo, qualsevol. Però sí, igual, estem parlant de primeríssim nivell. Sí, precisament anava a apuntar-ho que els valencians, jo sempre dic que duguen en el nostre ADN la música, la festa, és cert, però també si girem la vista enrere, veiem que a nivell de cartelleria som un referent no sols a nivell estatal, sinó fins i tot a nivell europeu, que s'ha marcat tendències i això també es plasma en que la cura que se té en la majoria d'activitats, en les falles, en les associacions festives de tot tipus, en institucionals que se té, en la cartelleria és molt curada. No? Destacar que en els cartells, en aquest cas d'aquesta exposició, una part important dins del museu hi ha un dissenyador que ha fet una gran quantitat de cartells i altres, òbviament, s'ha externalitzat i se cartell. Aleshores, se pot trobar doncs, no sols mostres, perquè jo estic enamorat dels dos dissenyadors que tenim en els dos museus, sinó de l'Escola de Belles Arts i de gent consagrada que han participat. Este en concret que jo comentava, vull dir, és d'Ortifus, no? Vull dir, n'hi ha cartells que són de gent consagrada, vull dir, i això també es pot arreplegar en una visita, jo crec que molt interessant, a aquesta exposició temporal. Més enllà de l'activitat museística que oferiu dins de l'àrea de la Diputació de Cultura, s'impulsen molts projectes, com ara, per exemple, Escena Erasmus, amb un documental. Per què s'ha fet? Què voleu recollir en aquest documental? Escena Erasmus és un projecte cultural de rellevància de primer ordre premiat a nivell europeu, que ara se vol mimetitzar en diferents universitats arreu d'Europa, on estudiants d'arreu d'Europa s'ajunten, més enllà de lo que és la part docent, cada persona té els seus hobbies, els seus interessos personals, i és un munt d'estudiants valencians, i la majoria d'ells de totes les contrades d'Europa, que participen en un projecte escènic. Normalment la temàtica és pretén tractar Europa com un conjunt, i la seva relació amb la resta del món. No? Però és que parla des de les relacions socials fins a les relacions polítiques, religioses, tot ho tracta. No?
i són obres que criden a la reflexió. Però aquest projecte, l'interessant que té és la convivència que es genera entre distintes cultures, distintes formes de veure la vida. Jo sempre fico l'exemple d'una refugiada siriana i un estudiant alemany, que l'alemany reconegué que ell arribava a València a estudiar amb una base ideològica nazi, i que el primer dia que se va sentar al costat d'esta siriana que tenia que compartir escena, vull dir, fins i tot tenia un rebuig important. No? Aleshores, al voltant d'este projecte tan interessant, que recorre els pobles, aquestes companyies també se pretén que com a mínim tinguin una mínima, se li demana als pobles que tinguin una mínima interrelació amb la companyia, que obriguen les portes, que li s'oferisquen els plats de típics de la comarca on van, que visiten el poble, que parlen amb la gent, i la gent també conega el que pensen unes persones de distintes cultures, de distintes formes d'entendre la vida, que arriben al poble i s'impregnen d'aquesta realitat. No? Aleshores, nosaltres també pensàvem des de l'àrea de cultura que això pagava la pena que es plasmara en un documental, perquè això ho viuen directament els actors i actrius i la gent del poble que els ha acollit, però que això pagava la pena que es poguera plasmar en un documental. Contactarem amb David Segarra, un director de temes d'estos, de temàtica social, i bueno, jo crec que ha fet, la setmana passada estrenàrem el documental en el Cines d'Or de València, i la idea és que en un futur, a més de presentar-se en distints festivals a nivell internacional, pugui rodar per els pobles, que també s'impregnen, la gent conega i s'experiència, i perquè a més el documental també és un cant a la vida, al futur, a renàixer, no? Perquè el documental està gravat en temps de pandèmia. Quan no se feia quasi res, aquests xicons estaven assajant i fou de les primeres activitats culturals que se posaren en marxa en la demarcació de la Diputació, perquè per l'interès que tenien ells i els que teníem nosaltres. També hem editat un llibre de les tres obres de la trilogia que feren anteriorment, no l'obra d'enguany ni la de l'any passat, una trilogia molt interessant que reflexionava sobre les fronteres, sobre el creixement de l'ultradreta, sobre les relacions personals, i aquesta trilogia també l'ha meditada. Entonces, per a posar en valor aquest projecte, el documental, que estrenarà la setmana passada, i l'edició del llibre, a més d'una obra nova que posem en marxa enguany, que se veurà ara en els mesos d'estiu. També dins de l'àrea de cultura de la Diputació heu reeditat el llibre d'Alfonso Roig, Ronda dels veïns de l'Ermita. Quin és l'objectiu d'aquest llibre? Molts objectius. Primer, posar en valor la figura d'Alfonso Roig com una de les persones que va obrir el nostre territori en temps de, com dia Raimon, d'aquest matalàs immens que ens havien posat damunt, d'obrir una finestra cultural de la modernitat europea artística al nostre territori. Gràcies al Fort Roig vingueren artistes de primer nivell a l'Ermita de Llutxent a compartir xerrades, a participar de l'interès cultural del Fort Roig, un home d'estos que no tingueren molta relevància en el seu temps, primer per qüestions geològiques, polítiques, ideològiques, i per una altra perquè la permeabilitat que n'hi havia en la societat per al conjunt de mitjans que n'hi ha ara no existia, no? Però que és un home que ha marcat en la història de l'art del País Valencià una fita importantíssima. Aleshores, primer, posar en valor la figura d'Alfonso Roig, posar en valor la seva forma de veure, perquè el llibre de la Ronda dels Veïns és una visió del seu entorn més proper, però amb una visió universal de la vida. No? Ell descriu diferents arbres, alguns típics d'ací, altres no, però que té un cactus, no? Per exemple, i és un llibre que en el seu moment fou il·lustrat per Artur Eras i que fou premiat a nivell estatal i s'havia exhaurit fa temps. I allà on anàvem i parlaves, tot el món ens feia referència. Caldria reeditar el llibre, caldria reeditar el llibre. Bueno, doncs ara l'hem reeditat respectant el llibre en el seu original, però hem fet una espècie d'introito que arreplega tres aportacions de Pep Monter, d'Artur Eras i d'Anacleto Ferrer parlant de la figura per acostar-lo. És a dir, que tu t'arriba el llibre i tens una aproximació
a la figura, la seva transcendència en la nostra societat i en l'àmbit de la cultura, i el llibre que va fer ell, dedicat als seus veïns, a aquests arbres que envoltaven l'ermita on ell vivia i on ell rebia a la gent de, vamos, més important de la cultura a nivell europeu en aquells anys. Alfons Roig, un dels grans desconeguts de la cultura valenciana, com altres tants que hi ha, i que n'hi ha que anar llevant brosseta per a descobrir-los i anar visualitzant-los. D'alguna manera, el Tres finestres a la cultura és una proposta que teniu dins de la cultura de proximitat, no? Sí, Tres finestres a la cultura va ser una idea de consolidar el projecte de Teatre a la Vene, que ja durant alguns anys s'estava fent. Sobretot la gent de València Ciutat i de l'àrea metropolitana de les comarques del voltant sabien que si volien que els seus fills i filles tinguessin una obreta tots els diumenges pel matí, una obreta infantil, de, no sols de teatre, sinó màgia, monòlegs, titelles de tot tipus, saben que el diumenge pel matí en els patis de la Beneficència tenen una representació, la majoria d'elles en valencià, i és, diguem-ne, per garantir aquesta estabilitat en el pas del temps. Li han dit la finestra Teatre a la Vene. I hem presentat el projecte juntant dos finestres més. Una que crec que és molt important, Llavors de la Terra. Teníem una demanda del ball i música tradicional que no tenien un espai estable on la gent sabera que un determinat dia del mes, de moment estem en uno, si tot va bé ampliarem, però hi ha representació i que un no pot anar a veure recentment doncs les Folies, el grup La Senyera, n'hi ha representacions i n'hi ha una programació estable d'aquesta manifestació de música i ball tradicional, no? Més enllà de les conjuntures, d'activitats festives en diferents pobles i activitats culturals, però ahir sabem que hi ha una programació estable al llarg de l'any. Aquesta és la segona finestra. I la tercera finestra és música en construcció, que a nosaltres ens arribava a la Diputació una demanda perquè els músics consagrats, vinculats, estem parlant a música clàssica, també moderna des del punt de vista d'actualitat, però amb instrumentació de lo que es coneix com a música clàssica, que els consagrats actuaven i els estudiants que estaven acabant, que estaven començant, no tenien aquest espai per a mostrar-se, no? Entonces, esta finestra lo que pretén és obrir a aquestes persones la possibilitat a estudiants o gent que ja ha acabat la carrera i estàs començant a que tinguin també, igual que en Llavors de la Terra, una programació estable on la gent sap que se va acostar. L'anem a acompanyar en postcas que va posar en valor l'actuació amb tot tipus de poesia, explicació de l'obra, etc etc. I també va acompanyar de cursos de formació musical per al públic en general i per a que participin els conservatoris, per a obrir aquesta tercera finestra oberta a aquesta, per això parlant de música en construcció, aquesta construcció dels nous artistes, i pensem que són tres finestres que hem obert de tres mancances que en major o menor mesura hi ha i que pretenem que no sigui sols una finestra, que al final sigui una porta molt gran, i per a complir també la funció de la Diputació d'intentar donar cobertura a allò que té més necessitat a nivell cultural i que és més difícil que es programi d'una forma habitual per iniciativa privada o d'una forma estable per els ajuntaments. I per últim, un dels programes estrella que ja es repeteix en el temps, que és el d'apropar l'òpera al carrer, a les places, a la gent. Cosa que encertàreu en el seu moment, no? Les arts volant. D'ací poc hi haurà novetat que serà la programació d'enguany, no? Sí, sí, ja, jo crec que aquest projecte que es començarem molt lesionats entre el Palau de les Arts i nosaltres, jo diria que ja està consolidat i que ningú va poder tirar-lo enrere des del punt de vista que la resposta i l'acollida és impressionant, magnífica. Ja són 5 anys, i enguany la programació, vull dir, vamos, com sempre, en estiu, que és quan els cantants tenen, per dir-ho d'alguna manera, i sa finestra, valga la redundància del terme,
i s'espai on tenen possibilitats de poder actuar i acostar-lo als pobles. Continuem el programa, enguany altra vegada 12 pobles, l'obra és la mateixa perquè per a que arribi l'obra a la majoria de pobles, cada any són 12-13 pobles, pues, si canvien cada any pues, bueno, no arribem a que molta gent puga conèixer. Entonces, enguany serà la mateixa obra i fa poc publicarem la llista dels pobles als quals se'ls ha adjudicat enguany, per a si prou pues, està Benimodo, Sumarcàrcer, Daimús, i després ja n'hi ha molts més pobles, no? Llutxent, que si no passa res, perdó, Agullent, que si no passa res, que serà on siga la primera representació, i Gueruela, Alfafar, vull dir, i continuarem en aquesta aposta que arribi una òpera de primer nivell a Benimodo, que la puguem veure en la plaça del poble, la gent en la seva cadireta i tinga l'oportunitat de tindre de veure la goteta de suor de l'actor directament i escoltar-lo en directe. Fa pocs dies visitàvem Benimodo per a presentar en directe un dels primers actes que poguérem gaudir d'una plaça plena, entre cometes, de la presentació del llibre de Didim Puig, Cartes a Olivier, i ara podrem, d'ací no res també, sentar-nos en la mateixa plaça de Benimodo, que també ens acull per veure les arts volant. Així que tant de bo que Benimodo siga un dels pobles elegits. Sí, sí, Didim Puig, tu ho has dit, parlaven de grans homes i dones que tant han fet. En aquest cas, Donassa. Donassa. que tant han fet i, bueno, pues mira, vamos, no ho sabia, però m'acabes de donar una alegria sí, perquè sí. I sé que el poble de Benimodo i la seva corporació han tingut molt a bé, no sols a Didim Puig, sinó a Estellers. És un poble molt vinculat que ha ser, per una banda, ha tret a persones d'una rellevància indiscutible i, per una altra, ha sabut valorar-les i cuidar-les. Xavi Rius, diputat de Cultura, moltes gràcies per haver obert el ventall en aquesta època d'incertesa, perquè quan s'obre una finestra es veu la llum i gràcies a aquesta llum que esteu donant doncs tenim un poc més d'alegria. Així que moltes gràcies per el teu pas per ací per Grup Televisió. Gràcies a vosaltres, com sempre. I a tots vostès dir-los que la cultura comença a renàixer. I la Diputació de València, en la seva àrea de cultura, empeny amb força. Així que anem a gaudir-la.